en aquest seguit de conferències que, com vostès saben, doncs anem fent, i que la darrera va ser amb el professor Cotarello. Avui estem molt contents, estem plenament satisfets, perquè tenim entre nosaltres el senyor Joan José Ibarretxe, exlendacari del País Basc. Exlendacari del País Basc i president de la Aguirre Lendecaria Center. Deia que, li comentava abans al senyor Ibarretxe, que no ens ho creiem que el podíem aconseguir que vingués, i tenim una satisfacció molt gran. Li agraïm molt que hagi acceptat participar en el nostre cicle de conferències Europa parla en els pobles. Serà un plaer escoltar-lo. Escoltar-lo la conferència que avui porta per títol El dret dels pobles a la identitat nacional i a la sobirania política. Gràcies, Lendecari. Gràcies, Josep Lluís Carot Rovira, expresident del nostre govern de la Generalitat. Moltes gràcies per fer-te... Gràcies, gràcies. Gràcies. Només vaig ser vicepresident. La intenció era aquesta pel primer vostre. Agraïm el nivell de complicitat cap a nosaltres en l'organització d'aquest cicle, Josep Lluís. Així doncs, cedeixo la paraula al Carles Gómez, que és coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana.